tu me pots dir, bueno, pues tu que tant te agrada el futbol, si així Moncaia, que era una un equip de tercera divisió, pues me alegraria, però mai superaria el Musical. És el Musical, ho és tot. Una emoció de veure el concert que se feu, músic dalt, músic baix, jo crec que estàvem tots ahí. Sí, sí. I el que ha sentit la música, ha sentit el local, pues ese dia estàvem molt contents, teníem a la carn de gallina de veure això. Jo, per mi, que va ser un preparatiu com quan me casé. Un mal dormir tots els dies pensant en que tot isca bé, que tot quadre, que isca un bon concert, que la gent disfrute. Portem molt de temps pensant que en 2014 anàvem a fer el centenari i per mi pues, que ens arriba ja el dia pues, és com si fos el meu aniversari. Veure més de 100 músics davant teua, des de la tarima pues, sols veies gent contenta, gent satisfeta, que tots els que participaren d'aquest concert o tots aquells que estiguin escoltant d'aquest concert pues, formen part de la història del Musical. Podem imaginar que una persona que havia batallat per l'extensió de l'ensenyament musical, perquè la gent tinguera més coneixements, més afició i més coneixements de música, pues ho moria amb alegria. Jo no puc anar per circumstàncies fotudes i me tingué que ficar en la terrassa de casa per un codíssim a oír-me. Les coses a vegades se me dicen també per el xef. N'hi ha alguna partitura on hi ha diversos músics que es queden de cases, que es queden a tocar, no? I entonces a mi m'agrada veure com la banda no estava simplement en el carrer. La banda estava implicada en cases, en domicilis, i obrien els balcons i sí a la música. Si ell estiguera en este moment així i poguera haver estat participant de totes les activitats del centenari, ho haguera disfrutat, ho haguera viscut, perquè me l'imagino tan feliç sentint això. El concert del centenari, de la celebració del centenari, que tots els m'haguera estat ahí sentaven. Haguera sigut la persona més feliç del món. La seva vida fou la música, la seva passió musical.